Sí. Vale. Bueno, perfecte, una altra. Nosaltres què fem com a Col·legi d'Arquitectes? Aprofitar el Dia de l'Arquitectura, que és el segon, el primer dilluns d'octubre, este any el dilluns que ve, i celebrem, fem una setmana d'activitats, en el nostre cas en la comunitat, però se fa en tota Espanya i se fa a tot arreu del món, perquè és el Dia Internacional de l'Arquitectura, serà el dilluns, eh? Recordeu-ho. Llavors, aprofitant això, donem unes plaques als edificis de Comomo. Per què? Perquè en general no són edificis protegits, es protegeix coses més antigues, tenim proteccions d'edificis que potser són més ambientals que reals, però aquests edificis volem que es protegeixin, volem que les autoritats que coneixen aquestes coses, doncs eixe valor, que és història de Cocentaina, és el primer edifici, a més no se'n van fer molts més. En eixe moment ens doncs, interessaria protegir-ho. Per això es crea el Docomomo Ibèric, que és la península ibèrica. Bueno, ara és la casa de sempre per mi, però quan vaig vindre, per mi era una cosa fora sèrie, perquè aquesta casa és fora sèrie, per dins i per fora. Però molt bonica i molt a gust de viure. A vosaltres vos havien comentat alguna vegada el per què la casa aixina, per què... No, jo l'única cosa que... és que una xiqueta va fer la tesi, es diu la tesi quan s'acaba la carrera, sobre aquest edifici. Entonces va vindre el professor que volia veure la casa. Va entrar i dic, fotos no en vull. Va fer només una del quarto de bany. No, senyor, no sé quin càrrec tindria en la sola universitat. I a voltes m'han preguntat, abuelos que han tingut els nens estudiant, m'han donat fotos, que és així en València. Sí, sabem que l'abuelo va ser un pioner en el seu moment, que va tindre moltes idees brillants, va coincidir una època de bonança en l'arquitecte que va conèixer en aquest moment i van fer una casa única en quant als planos, la construcció, la monumentalitat, però el gran que és... El modernisme, la casa modernista, tot ella. Diferent, altres cases del voltant. Sí, van saber que era única des de sempre. Al estar protegida també la fatxada pues, no pots tocar res, tens que anar molt de cuidar, no pots posar aire condicionat amb vals, hi ha una sèrie de limitacions, però bueno, per dins és molt bonica, entonces ho mereix. Pues n'hi ha un vestíbul normal com en qualsevol puesto. No, el vestíbul és xicotet, per lo que és dins. Ara després n'hi ha una peça que és el hall de casa, que és un quadre tremendo, sense ningú pilar, en claraboia que ve des de la terrassa i tens llum i claror tot el dia. I allí dona pas a totes les habitacions. El saló té tot el que és el saló, tot una persiana que ho obris i estàs com si estigueres fora al nord. És una casa molt bonica. Nosaltres tenim pensat el dia 18 d'octubre fer un acte, un cercavila amb l'Associació de Modernisme d'Alcoi, també tindrem cotxes clàssics, una visita teatralitzada i és tot per a commemorar aquesta peça tan singular i esperem que posar-la en valor i que es conega.